Les beques ja fa uns quants anys que es van donant, algunes tenen una llarga tradició, altres són més noves, com la del comissariat, que fa 3-4 anys que s'està concedint. La voluntat de l'Ajuntament és continuar avançant amb el tema de les beques, perquè pensem que és una bona manera d'impulsar i tirar endavant alguns dels projectes, algunes de les propostes que han vingut en aquest sentit per diversos estudiosos i diversos artistes d'arreu de Catalunya i fins i tot d'altres punts de l'Estat o de forma internacional. Per tant, jo penso que avui és un dia important tant per la ciutat com per les propostes i els autors guanyadors d'aquestes propostes, que ara de seguida els secretaris del jurat ens llegiran. El projecte que vaig presentar es diu Bitllets d'anada a l'assentament d'immigració andalús a Olot entre l'any 50 i 75 i el projecte que vaig presentar el que pretén és estudiar doncs, l'arribada de població andalusa a la ciutat d'Olot en aquests 25 anys, entre els 50 i els 75, en el qual doncs, la ciutat d'Olot té un creixement de població bastant gran, de més de 8.000 persones i gairebé 2.000 o més de 2.000 venen d'Andalusia. El que em plantejo estudiar és quantificar, que és una feina que ja està feta, però quantificar millor quantes persones arriba i conèixer molt millor el seu perfil i a partir d'aquí doncs, veure doncs, com va ser aquest seu procés d'integració a la ciutat en àmbits molt diversos, des d'un punt de vista històric, però també en àmbits molt diversos, des del social, el demogràfic, el lingüístic, i una mica poder doncs, aprofundir més en un tema que és important per a la ciutat, que s'ha estudiat d'una manera més general, i poder fer una aproximació molt més concreta amb tot aquest fenomen. El meu projecte és la caracterització de la comunitat de carnívors de l'Alta Garrotxa mitjançant trampeig fotogràfic. El que vull mirar és, en aquesta zona, l'espai d'interès natural de l'Alta Garrotxa, quines espècies de carnívors hi trobem i com es distribueixen, quins hàbitats prefereixen i en quina abundància s'hi troben. Els carnívors és un grup que sol despertar molt interès entre el gran públic, diguem-ne, perquè inclou espècies com el gat fer, la marta o la llúdriga, bé, són espècies que, a més del de l'interès que desperten, tenen un paper ecològic important i està poc estudiat en aquest espai natural, que és de molta extensió i té uns valors naturals molt, molt macos. One Up va sobre aquelles genios creativos, en realidad son personas de la calle, y sobre artistas y creadores contemporáneos, que se cruzan. Hay un cruce en el mundo, digamos, underground, el mundo freak de la independencia, de creer en lo que haces, en lo que quieres hacer y de revelar una visión personal y propia del mundo. Y en este tipo de visión onírica suelen generarse muchas propuestas artísticas interesantes que no suelen ser reconocidas como tal. Y en este tipo de, en este proyecto lo que quiero es recoger a aquellas personas que no han sido reconocidas como tales y establecer puentes con los creadores actuales. El projecte es diu, el nom del projecte és el Barzakh. Es tracta de fer un videopoema. El terme Barzakh és un terme que ve de la poesia àrab, molt utilitzat també la poesia persa, i de fet el videopoema està basat en aquesta poesia que del segle XII-XIII. No? I Barzakh voldria dir el món entremig, el món entremig entre lo visible, lo invisible, l'interior, l'exterior, vigília, el somni. I bé, per desenvolupar, diguéssim, això, seran imatges que estaran enregistrades fonamentalment en ciutats del desert marroquí. Un projecte de fotografia que es diu Turisme Ràpid per passar-lo a format pel·lícula de 16 mil·límetres. És turisme ràpid perquè col·lapso dues nocions, que una és la del fenomen que ens té tan bueno, acostumats a veure una certa població no endògena a totes les ciutats del món, que està homogenitzant el paisatge amb el fenomen del menjar ràpid, que estan bastant connectats. Llavors les fotografies són petits monuments que ens recorden les grans icones turístiques de tot el món, com les piràmides, la Torre de Pisa, el Partenon, algun que altre museu hi aparia també,
i aquestes imatges, bueno, pues, les treballaré en format 16 mil·límetres per mostrar el procés de decaïment de les mateixes estructures, perquè estan aixecades a platges, hi ha uns assalaments, hi haurà una lluita entre el fons i la figura, i acabarem perdent el referent. El meu projecte es titula Les imatges, trucs que surten malament, i bàsicament consisteix en desenvolupar 86 idees d'una antiga publicació que es deia Trucs que surten malament, i aquestes idees bàsicament s'acabaran desenvolupant en vídeos, en fotografies, en trossos de texta, en accions, no? I tot això per acabar fent una exposició, no? I poder ensenyar tot aquest material, no? I aquestes diferents idees. No?